L'Afganistan creu que la massacre d'ahir a Kabul és obra d'un grup lligat als talibans que va rebre suport dels serveis d'intel·ligència del Pakistan. Kabul desperta avui del pitjor atemptat en 15 anys. El camió carregat d'explosius va assassinar 90 persones. 460 més en van resultar ferides. L'atemptat es va produir en plena hora punta al barri diplomàtic de Kabul quan centenars de persones es dirigien a fer feina.